noble esquelet dels murs, sòcol dels peus i fina pell de les rajoles clares. El front, sota el cel ras, era el terrat de la ment. En la llum es reflectia la nublada, les ones dels cabells, i la pinta dels somnis desmullava. De matinada, obrim els ulls i el balcó es va anar. Prop de Lloret, ja sé, i filera de testos amb geranis ens aboquen al món exterior. A la corua dels companys, al tràfic i a les veus de la plaça del mercat. Però mai no abolim els nostres límits. Un amorós espai ens salvaguarda, la llar amb cendra i les parets ombrívoles.